toda la humanidad les falles. Una festa oberta, diversa, plural, inclusiva. Com la ciutat que la celebra, com els ciutadans i ciutadanes que cada any la feu possible amb el vostre treball i la vostra alegria. Per això entreguem avui la clau de València a les nostres compartir durant uns nostres dies els nostres cors. Falleres i fallers, valencians i valencianes, escoltem les nostres falleres majors. En les nostres torres de Serrans de la ciutat de València i en nom de tots els fallers i falleres infantils, tinc l'honor i el privilegi de convidar-vos a fruir de la nostra festa. A conèixer l'hospitalitat de tots els valencians i a sentir l'alegria i felicitat de totes les comissions infantils, perquè ja estem en falles! Començarem finalmente els actes fallers cuidant de barri a barri per tota la ciutat. Per això, la meua cordonor i jo vos demanem que gonzeu al màxim de cada moment, que obrigueu les portes dels vostres casals a tots els xiquets i xiquetes del veïnat. I junts participeu en convivència i solidaritat per a fer de les falles la millor festa del món! Per la nostra Mare de Déu, la meua Marita, que ens il·lumina i el guia cap a una convivència fallera on preval la igualtat i la tolerància. Com en quan tinc el privilegi de ser la vostra fallera major, m'agradaria que tots junts lluitarem per un món on siguem socialment iguals, humanament diferents i totalment lliures. Perquè la nostra festa la dona té un paper clau i fonamental. Així teniu el millor exemple del que estic dient. Tots i dones, valencianes i falleres, dones del segle XXI, representants d'una festa que combina tradició i modernitat. Una festa reconeguda per la UNESCO gràcies a vosaltres, els fallers, que amb el vostre esforç, la vostra dedicació i el vostre treball som el motor fonamental de la nostra festa. Però, fallers, m'agradaria fer-vos una petició. Obriu els vostres casals per acollir a tota la gent que ve il·lusionada a veure les nostres falles. Que tota aquesta gent tinga l'oportunitat de conèixer com som els valencians. Amables, treballadors, hospitalaris, honrats i per damunt de tot, solidaris. Un poble que defensa la seva història i les seues tradicions, que se sent orgullós de la seva identitat i de la seva rica llengua valenciana.
per fer més gran internacional les Falles. No vull acabar sense enviar un missatge d'agraïment a tots els cossos i forces de seguretat, perquè un any més ens permetran disfrutar de la millor festa del món, en pau i harmonia.